Hola, amics i amigues, benvinguts a un nou Graduats, aquest cicle de xerrades en streaming que realitzem amb els nostres exalumnes. Ja sabeu que ens interessa doncs, saber què se n'ha fet d'ells, quina ha estat la seva formació artística i professional sortint del nostre centre i després doncs, què els ha deparant la seva primera carrera professional, el seu primer contacte amb el món professional. Ja sabeu que aquesta xerrada doncs, s'emet pel nostre canal de YouTube i que podeu interactuar amb nosaltres. Tot i així, en aquest cas, i per uns compromisos de l'entrevistat, doncs l'hem hagut de gravar prèviament, o sigui que és en diferit, podeu interactuar i comentar-ho amb vosaltres a partir del xat que hi ha a YouTube, però no us podreu adreçar preguntes perquè això s'està gravant doncs, fins i tot en un lloc diferent a l'habitual. No estem habitualment a l'escola des d'on habitualment entrevistem els nostres graduats. No m'embolico més, així que us presento el nostre graduat d'avui, que és Antoni Bernat. Què tal, Toni, com estàs? Bones, molt bé, tot bé. I tu? Bé? Anem fent. Allò, abans of the record, doncs t'he dit, allò, fora de pantalla t'he dit que acabava d'arribar de Mallorca i ahir a la nit de fer un concert i res, allò encara assimilant, allò, seguir treballant també en cap de setmana. Vida de músic, no? Diuen. Sí. Vida de músic. Molt bé, Toni. A veure, la teva relació amb l'escola. Tu comences música aquí a l'Escola i Conservatori Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú o ja venies d'abans? No, jo vaig començar fent sensibilització aquí a l'escola, a la mestra Montserrat. Crec que amb la Marta Tous. Sí, des del minut zero, eh? Minut zero des del centre. O sigui, a lo tonto devies passar al mínim 10-12 anys en el centre. Sí, tant. O sigui, que ets producte del centre al 100%. Molt bé, molt bé. I llavors vas fer sensibilització amb la Marta Tous, has dit? I posteriorment, què te'n recordes? De la teva primera etapa, Sí, vaig anar també, em sembla que un any també amb la Gina, llavors vaig fer grau elemental, que vaig anar amb el Jordi Torrents, i bueno, vaig fer també el grau mitjà, al grau mitjà ja vaig començar amb el Pau Sandaran, i el Pau Sandaran, entre el Pau Sandaran, el Paulí, em van obrir una miqueta al món de la música moderna i del jazz, i em va agradar tant que vaig decidir estudiar-ho, i llavors vaig anar al Conservatori del Liceu, vaig fer el superior de piano jazz, i també durant aquella època em va començar a interessar molt la pedagogia, i he estat fent, estic acabant ara justament, que estic fent el TFM, un màster de pedagogia per músics a l'ESMUC. Fantàstic. Sí. Jo la imatge que tinc de tu, jo també ja... O sigui, devíem entrar igual, tu i jo, tu amb bastants anys menys, en el centre. Jo la imatge que tinc de tu és aquesta. Poso un vídeo. Bàsicament, els teus records que jo tinc amb tu és d'estar gravant, perquè el càmera devia ser jo, gravant-te amb la Big Band, amb els combos de música moderna i sempre tocant-ho tot, no? Eres el pianista de capçalera. Bueno, que fort, el vídeo, ostres, amb el Claus i l'Albert. Ostres, fa temps això, És guai. Això és un Santa Cecília del 2012, o sigui, fa 10 anys ara. Just allò d'aquí un mes farà 10 anys. Home, jo he de dir que això, que al conservatori també, amb totes aquestes agrupacions, amb les Big Bands, ostres, que jo i els meus companys també crec que vam viure coses allà que després
com que ens portarien com a dedicar-nos a la música, no? O sigui, estic veient això i dic, ostres, me'n recordo de la Big Band, que també va ser com una experiència molt, molt guai, o vull dir que vull dir que és algo que... Mira, jo de la Big Band tinc aquesta imatge Sí, de l'Iber Portadelles, que aleshores era professor de l'escola i ja feia els seus pinitos en fotografia. Ara doncs, ja està fent carrera internacional en imatge d'imatge. Doncs aquesta fotografia que m'ha passat en Paulí, diria que és també una Santa Cecília al pati de l'escola, a l'aire lliure. Allà. Déu-n'hi-do, ha plogut. Bastant, sí. Que guai. Està bé. Així que és de la mà d'en Pau, sobretot per ser el teu professor de piano i tutor, doncs que introdueixes en el món del piano modern, piano jazz o piano modern, i a partir d'aquí doncs, participes en els diferents conjunts del centre i res, allò de ja ets un pianoman. Fantàstic. M'has dit que estàs cursant els estudis de pedagogia. Bueno, no. O sigui, és un màster, no, no és la carrera, però sí, uns estudis de... Molt bé. Veig que t'interessa el tema de poder ensenyar a nanos, allò... M'agradaria saber allò per tu, doncs allò, virtuts que hauria de tenir un professor. Crec que hauria de ser reflexiu, en el sentit que, que la pràctica que fa hauria d'estar constantment pendent de dir, ostres, el meu alumne està avançant, el que estic fent està sent eficaç, vull dir que hauria de tenir present moltes coses en aquest sentit. Després també crític, perquè, ostres, una cosa que també he vist amb el màster aquest és que el món de la pedagogia és gegant i hi ha gent que sap, vull dir, hi ha investigadors i és algo molt gran. Llavors, el fet de ser crític, de dir, vale, jo el que sé també és una part petita i està guai també poder-la criticar i contrastar amb altres visions i tal. Sabent això, que hi ha gent que ha viscut tota la vida per la pedagogia i gent que tota la vida ha estat formant-se i investigant i això, no? I suposo això, també tenir empatia per l'alumne en el sentit de partir una mica dels seus interessos, de tenir-lo molt present, o sigui, sí. No sé. M'agrada això que diguessis que el món de la pedagogia és molt ampli, perquè és un canvi de paradigma que s'ha esdevingut els darrers, sobretot amb l'entrada de l'SMUC en el panorama educatiu, que també del Liceu, també del Liceu. Però, clar, la gent de la meva generació, jo en tinc 43, el nostre contacte amb la pedagogia, quan la majoria ens hauríem de dedicar no a la interpretació sinó a la docència, perquè les sortides professionals que hi ha en el món de la interpretació doncs són les que són i al final acabes compaginant-nos amb l'altre. Doncs el meu contacte amb la pedagogia va ser una classe a la setmana d'1 hora que es deia tècniques de pedagogia, una cosa així, aplicada a l'instrument. I va ser durant un any. Que ha canviat molt, que estan tant en un contacte molt més professionalitzador del fet del docent que no pas amb generacions anteriors. Això no vol dir que els professors de la meva quinta no hagin mamat, no s'hagin informat, no s'hagin format com a pedagogs, però que ja des de l'SMUC ja hi hagi això, doncs és fantàstic. Clar. També es diu això que potser també els que venen així més d'estudis pedagògics potser tenen això, entre cometes, una perspectiva d'idees i de corrents i tal, però que després els professors amb més experiència són els que tenen com més capacitat pràctica d'aplicar-les. O sigui que al final, diguem-ne que l'experiència també és molt important. Vull dir, més que
saps? Sí. No, però allò de... com es diu això? Doncs imagina't els que teniu aquest bagatge pedagògic molt bèstia, que tingueu l'experiència dels que no hem tingut prèviament aquests coneixements, que el nostre contacte pedagògic l'hem hagut d'anar descobrint amb el dia a dia, i informar-nos allò, llegint allò que he posat en la llibreria de casa i llegint allò a veure què deia el personal sobre l'activitat pedagògica, la pedagogia de la música. Sí. Molt bé, fantàstic. Faig una mica de break aquí. Com ja sabeu, els de l'escola, doncs ja pel concert d'inauguració que va ser aquesta setmana passada, doncs s'ha presentat el nou centre d'interès, que és la música i les emocions. Aquest contacte de les emocions que els susciten els compositors a l'hora de composar, o de les emocions que un intèrpret té i que vol transmetre a través de la música, o també aquelles que ens provoca la música a nosaltres com a oients o com a músics. El contacte aquesta relació. I enguany els hem demanat als nostres graduats que tinguessin, que es fessin un joc amb aquests 5 personatges, que són els personatges de la pel·lícula Inside Out, del revés, que personifiquen 5 emocions primàries que té l'ésser humà. Això són aquelles emocions primàries que també Antoni, tots els seus estudis de pedagogia, també haurà de lidiar amb els seus alumnes, que són l'alegria, el fàstic, la ira, la tristesa i la por. Així que li hem demanat a Antoni que si pogués posar-nos o dir-nos un tema musical que anés associat a cadascuna d'aquestes emocions. I m'agradaria, Toni, que les anéssim comentant, si et sembla bé. Doncs n'hi hem comentat les teves eleccions. La setmana passada vam tenir una selecció bastant particular d'en Jorge Jiménez, el violinista, i el segon capítol és el del Toni. A veure què us sembla la proposta que Antoni ha fet sobre la tristesa. Sent dilluns com som, amb aquest tema, això és allò de tornem a treballar. Per què Mingus? I per què aquest tema? Els Mingus. Bueno, diguem-ne que o sigui, em ve al cap perquè vaig veure una part del documental i, bueno, també a l'escola de música em van parlar de... Ara no sé ben bé com... És que no sé ben bé com es diu, però hi ha un documental de la vida de Charles Mingus. I, ostres, parla d'això, que en algun moment... O sigui, ella es dedicava completament a l'art i això molts cops està lligat a la precarietat, està lligat parlant de la dedicació només a l'art, no? Però que és un món difícil, no? I vaig veure també que l'havien fet fora de casa durant una època perquè no volia tenir problemes econòmics. I vaig escoltar aquest tema i, ostres, que és així molt lent, molt... O sigui, la melodia és preciosa, però se'm fa molt melancòlic i em va venir com aquesta idea. Tot plegat, vaig dir, ostres, sí. Sí, és un temazo i realment aconsegueix aquest sentiment, més que de tristesa, de melancolia, no? Sí. Està molt bé. És dels teus referents, Mingus, com a intèrpret de jazz?
Com a intèrpret, sí, i com a compositor també és molt fort. Té uns discos amb Epic Band, ara no sé com es diu, però és molt conegut també com a compositor i com a líder de projectes. Vull dir que sí. Fantàstic. Anem a un segon tema. És aquest, que comença molt a poc. Per això que haurem d'estar tots com molt atents pel que... Si no cagues de por amb això, no? No hi ha més explicació, no crec que falta comentar res, Vull dir, ja està. Ja està. És casualitat, La setmana passada, els de Música i Noves Tecnologies, doncs els hi vaig posar Xenakis, perquè és dels compositors que van servir Spectre, l'espectròmetre, i com a material de composició, no? I que treballa amb els harmònics i tot això, no? I res allò de posar un segon i els alumnes de música i nostologia diuen «Eloi, treu això, per favor!» Sí. És fort. És una passada. És una passada. És dels bons. Té molt material de percussió, molta obra de percussió Xenakis. I està molt i molt bé. És fantàstic. Allò el que em fa més por, no sé si és el crescendo aquest o aquesta caixa clong, que sembla allò que hem de faca, no? Algú s'apropa, no? Sí. Sí, jo és que ho vaig escoltar i hi havia el glissando aquest i és com, ostres, això en algun moment ha d'acabar, però no acabava i era com, per favor, para ja, no? Sí. Molt bé, anem cap al fàstic. A veure si la gent també... Several times should the opportunity arise, vomit me, flies, vomit me, vomit green eyes. Coolers, half losses. Two was warm blanket. Statement Denver air terminal patient. Rubberized. Skin rubberized. For your entertainment. Got 2 cents, save it. Something at the umbrellas bank. With vagrants. Close gas and nature. Lavish euthanasia. Neck up with a bag of worship on Truman safe zones. Hang on loose. Brown recluse. When I wave up. The opportunity rise. Vomit me. Flies, vomit me. Together some words. Several times should the opportunity arise. Vomit me. Flies, vomit me. Toni, no sé què és això. Com? Il·lustra'ns. Clar, aquí et comento. Em va costar... Estava pensant sobre quina obra podria expressar fàstic i em va costar molt trobar-ne una
I justament aquesta part del principi del tema, que és com aquest motiu que va fent un glissando, que va baixant tota l'estona, i a part d'això també que té com uns efectes així, vaig dir, ostres, això em sona com molt, entre cometes, decadent, com que va baixant molt i, clar, després hi ha una part més enèrgica i ja pues, costa, ja relaciona potser l'emoció, però vaig pensar en aquesta primera part i dic, ostres, això baixa i sí. La sonoritat aquesta, allò com bombolles, no sé... Sí, tot com molt frenètic, tot molt... Sí. No els conec, aquests grups, aquest grup, Flies. Ens en pot dir un exemple? No sé vale, és al revés, o sigui, el grup es diu Dead Grips i el tema és Flies, no t'ho vaig escriure bé, potser. L'he espifiat, bàsicament, és error meu. Sí, és un grup de... Vale, clar, aquesta part que està venint potser és interessant per l'emoció, eh? Em recorda una mica Xenakis, també. Should the opportunity arise, vomit me, flies, vomit me, together in one. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Sí. Doncs és un grup que és un grup que està format per un raper que crec que es diu MC Right i és curiós perquè en els temes que fa és molt cru, molt directe, molt violent, però es veu que després és una persona super tímida i super això, no? I bueno, és una banda això que fan música electrònica i ho combinen amb rap i és molt, bueno, per mi és molt interessant, és molt cru, és com molt crític, és guai. Fantàstic. Anem cap a un grup que tampoc havia sentit a parlar d'ells, per representar la ira. Sí. Realment està molt emprenyat. Sí, no hi ha dubte, Sí, això és... també t'ho vaig escriure malament, o sigui, és Bonehead de Naked City. No és ni una, eh? No passa res, no, cosa meva. Naked City és curiós perquè, clar, s'escolta així, sembla un grup així com tal. O sigui, Naked City és un grup que està format per el John Thorne, que és un compositor de música contemporània, i bueno, és super conegut, super prolífic i super famós. I la banda està formada per això, per músics, intèrprets de jazz i gent com molt de renom. Vull dir que tot el que s'escolta està super medit i super calculat i tot. Vull dir, és curiós, perquè és un compositor que és molt meticulós, es veu, que composava música per pel·lícules i va fer aquest projecte i clar, veus el directe i és això, tota l'estona en partitures, passant coses, vull dir, és interessant. No té res a veure amb el punk, que el que important és estar emprenyat, bàsicament, sí. I després ja aprendràs a tocar l'instrument, no? Sí, no, és bueno, al revés, però sí. Molt bé, fantàstic. Doncs deixem la ira i va, que és dilluns. Anem a d'això, a posar una mica d'alegria a l'assumpte, perquè també ens hem de... També cal una miqueta d'això a la vida. Anem a posar l'alegria. Sí. Take no mess.
punt per acabar, doncs és fantàstic. Sí, tampoc hi ha molt a dir, no? L'alegria, vull dir, ja s'escolta i dius... Ja... Allò, papa, tampoc no preocupis massa, no? Sí, sí. No em facis un dalt a baix. Allò, la vida... Això, és bonica. La vida és bonica. Toni, que moltes gràcies. Quins plans tens? Acabar el màster aquest de l'ESMUC? Després estàs tocant grups? Sí, bueno, estic intentant muntar un projecte, això amb amics, doncs això de música així, una mica de tot, com composicions o temes així més de rock més progressiu, una cosa així. I ara, bueno, m'ha sortit una oferta de feina a Tarragona, a l'Escola de Música, i de moment doncs, estaré treballant allà. Sí. I això, tot bé. De moment el plan és aquest, sí. Fantàstic. Espero veure per l'escola i fem batar la xerrada també. Sí, tant. Doncs moltes gràcies a tu també, Res, home, un plaer. Cuida't molt, que vagi bé. Igualment. Adéu.